El Centre d'Interpretació de l'Hort del Segre de Balaguer organitza durant la temporada d'estiu l'activitat a l'estiu L'Hort el Busquem al Riu. La proposta ha començat aquest dimecres coincidint amb la setmana de celebració de Sant Joan. Segons explica la responsable de l'equipament, Mireia Subirada, l'activitat consta d'una primera explicació al centre, seguida d'una pràctica al riu. Subirada diu que és una activitat molt indicada per a públic familiar. És una activitat que consisteix en una primera explicació sobre la història de l'explotació de l'or al riu Segre a la part que tenim expositiva dins del centre d'interpretació i després baixem a baix al riu a fer una pràctica in situ de com era la recerca artesanal d'or antigament. Aquesta és una activitat que està adreçada a tot tipus de públic, però sobretot al públic familiar, adults amb nens, ja que és una activitat que és a l'aire lliure, és una activitat entretinguda, saludable i sobretot molt interessant per conèixer una experiència nova aquí al Segre. En Raül Riera, un dels participants a la recerca d'aquest dimecres, explica que són d'Eivissa i es troben per la zona. Buscant activitats van descobrir la proposta de recerca d'or que han trobat bastant enriquidora. Som d'Eivissa, que veníem de pas a veure uns amics aquí a Lleida i vam trobar un hostal aquí, una habitació per dormir aquí i buscant una activitat per fer amb els petits, vàrem veure que hi havia el centre aquest d'interpretació i vàrem just coincidir que avui feien això i vam dir, fantàstic, perquè és una cosa que no havíem vist mai i a més avui en dia en tots els programes de la tele és una cosa emocionant i de moment és bastant enriquidor. Un cop finalitzada l'activitat, els participants es poden endur totes les partícules d'or que hagin trobat dins d'un vial de plàstic que facilita el mateix centre. L'activitat s'adreça a tot tipus de públic i es fa els dimecres a les 11 del matí i els dissabtes a les 6 de la tarda. S'allargarà fins al dia 30 d'agost. Des de l'equipament confien que un any més tingui una gran acceptació per part de públic que visita durant l'estiu Balaguer i comarca. Subirada recorda que, tot i que aquest any s'ha ampliat els dies de l'activitat, es recomana fer la reserva amb força antelació per evitar quedar-se sense plaça. El que sobretot recomanem és que la gent ho prevegi i que faci la reserva amb el màxim d'antelació possible, tot i que enguany també hem ampliat els dies de l'activitat. El preu del taller és de 8 euros als adults i de 5 euros als menors de 16 anys. Es pot fer reserva prèvia i demanar més informació al web museucn.com.